Avui ha acabat el primer plat de la Setmana Jove de Sallent, el torneig de vòlei platja que s'ha disputat de dilluns a dimecres a la pista de sorra municipal. Aquest torneig de vòlei platja, concretament s'han inscrit 10 equips, dels quals finalment només n'han jugat 8, hem tingut dues baixes d'última hora, però portem 3 dies jugant, hem intentat que tothom pugui jugar al màxim, de fent quadrants, de participant, de repescant algun equip perquè pugui arribar a la semifinal. Hem intentat que els equips puguin jugar al màxim de partits possible. Demà l'esport seguirà tenint protagonisme a la pista de sorra amb un torneig de futbol platja que començarà a les 4 de la tarda. Divendres serà el torn del joc de nit, una altra de les activitats estrella d'aquesta setmana. Començarà a partir de 2:45 i consta de diferents proves per tot el poble i han d'anar amb equips de 6 a 12 persones, han d'anar seguint el circuit de proves. Però el plat fort serà el cap de setmana i sobretot dissabte, amb 3 activitats. Al migdia fem el DJ més vermut, que la intenció és exposar als joves de Sallent diferents propostes d'on ubicar el nou equipament juvenil i que ells puguin venir a donar la seva opinió, la seva proposta, què els agradaria trobar-hi, com els agradaria que fos, una mica a donar-los a veu a que puguin dir com volen aquest espai que al capdavall serà per ells. I culminarà això amb una mica de DJ, vermut, així informal i tal. Llavors a la tarda hi ha previst un taller de tàpers secs que es farà a la sala Vila i Valentí. El preu d'aquesta inscripció és de 5 euros i just al vespre, per acabar a les 11, hi ha el concert de Ramon Miravet a la plaça de la Pau. A més, aquesta Setmana Jove és la primera presa de contacte del jovent sallentí amb Sílvia Canals, la nova dinamitzadora juvenil del poble, que fa tot just un mes que ocupa aquesta tasca. Aquesta Setmana Jove no puc contrastar amb antigues Setmanes Joves perquè per mi és la primera com a dinamitzadora juvenil aquí a Sallent i per tant no tinc antecedents de com han anat antecedents viscuts de com han anat la resta de setmanes, però pel que estic veient i per l'experiència d'altres llocs on he treballat, molta gent participa, molts joves i amb moltes ganes, s'impliquen molt. Finalment, i com a novetat, diumenge es durà a terme un laser tag. Tindrà lloc de 5 de la tarda a 8 del vespre a la plaça Sant Antoni Maria Claret i al bosc del Serrat del Xipell.